Hello little ones, how are you today? I'm going to explain you a story about classical music and songs. Vaig a contar-vos uns poquets de contes molt curtets, cada uno, on la música clàssica era molt important i segurament que coneixeu aquestes cançons. Després el que farem és relacionar la imatge amb la música que sonava. Us deixaré una activitat així. Vale? Esteu preparats? Primer de tots, Tchaikovsky. Este va aparèixer diverses vegades en el conte. Era un compositor de Rússia i li agradaven molt els ballets. Este és el ballet més conegut de tots, el Llac dels Cisnes. Suposa que n'hi ha una princesa encantada que per els matins és un cisne i per les nits torna a la seva forma de princesa. És un conte molt bonic i que eixa música tan trista, de la vegada emotiva, ens fa recordar un cisne caminant per l'aigua. Després tenim el nostre amic Vivaldi, vos recordeu d'ell? Que van veure una cançó de la primavera? Doncs té una altra cançó de l'estiu. I en l'estiu sabeu què passa normalment per allà per agost? Que comencen les cabanyueles, que es diuen. I què són les cabanyueles? Són una coseta que fa el temps, que diuen que cada dia representa a un mes de l'any. I n'hi ha dies que fa molta calor, i n'hi ha dies que cau granísol, que simbolitza la neu, i n'hi ha dies, com estes dies, que cauen tormentes. I Vivaldi va fer una tormenta, només utilitzant instruments de corda. Mireu, violins, violes, cellos. Ei, vos ha agradat, Ara anem a Tchaikovsky altra vegada. A Tchaikovsky li agradaven molt els contes de princeses i de prínceps. I resulta que n'hi ha un conte, que segur que heu vist, de la Disney, en el que es gasta una de les seves cançons més famoses, el vals de la Bella Dorment. I com tots sabeu, la Bella Dorment, quan va néixer, li van donar cada fada un regal, però es van oblidar de convidar a Malèfica, que la tenim així un costadet, i li va fer un encanteri de que es quedaria dormida si tocava la punxa de l'agulla d'una màquina de cosir. I això li va passar. I va estar dormint molt de temps, fins que el príncep la va despertar. I ara anem a Beethoven. Beethoven era un compositor molt famós que va escriure música molt diferent, on expressava totes les seues emocions i sentiments. Potser la més coneguda és aquest himne de l'alegria, que ell va voler fer per a que tots els pobles del món estigueren junts i deixaren arrere les seves diferències. Perquè tots i totes som persones i dona igual d'on siguem, quina llengua parlem i quins costums tinguem. Oh, i ara anem a un altre, Mozart. Mozart li agradava molt composar música des de ben xicotet. Quan tenia la vostra edat ja sabia tocar el violí i el piano i soletes i feia les seves primeres cançons. Pues recordeu la de quan les oques van al camp, la primera va davant. Això va escriure este home fa molt de temps, molt de temps. I esta també vos sonarà. Quan jo era xicoteta hi havia un xiste molt roïn, però vaig a contar-lo, que deia una que feia: ¿Quién ha puesto el compact disc de Mozart dentro de la caja de galletas?
I es suposa que és que està cantant esta cançoneta perquè s'ha tragat. Antes la música anava en una cosa que es deia CDs. Ara poseu l'ordinador i n'hi ha música, però antes eren uns CDs. Entonces es suposa que s'ha equivocat i s'ha menjat la galleta, el CD pensant-se que era una galleta. I per això sona esta música. On està? Que no ho trobe. Ahí mig. Molt bé. Resulta que aquesta cançó es diu La Serenata Nocturna. Per això apareixen tocant els instruments, violins, violes, cellos, contrabaixos, a la llum de la lluna. I per últim tenim a Chopin. Chopin era un compositor que li tocava el piano molt bé. Molt bé. I el que aneu a escoltar es diu un nocturno. I per què es diu nocturno? Perquè és una música molt tranquil·leta i relaxant que pot servir-vos per relaxar-vos quan hem acabat este conte. I conte contat, conte, que ja s'ha acabat. Adeu!